Tots els indicadors tendeixen a establir que gaudim d'una ciutat competitiva en termes de management i cash flow. El nostre nivell d'excel·lència, amb els clústers de les TIC, ens permet seguir avançant amb experiències de coworking i en el subsector de les e-compres. Estem en el top 10 de les Smart Cities i a nivell global estem presents en el rànquing de The Economist pel que fa a les oportunitats business friendly. Tots els ràports ens ubiquen al capdavant del branding de les local communities. I la nostra performance financera ens equipara als estàndards de gestió de nivell 1. Heu entès res? No. Estem posicionats davant d'un col·lapse del sistema i cal capgirar el model capitalista, amb grans desigualtats estructurals que generen fenòmens de marginalitat per la incapacitat de la casta i dels mercats neoliberals d'invertir en les causes del malestar que ens porta un esfondament dels fonaments profuns de les polítiques socials, supeditades als interessos dels lobbies financers especulatius. Heu entès res? Tampoc, oi? És que no s'entén. I si provem de parlar clar? Barcelona és una ciutat meravellosa. És una ciutat d'èxit. Però aquest èxit no arriba a tothom. La ciutat té problemes i el principal és l'atur. Què podem fer? Doncs ens hem d'arremangar i ajudar tothom que vulgui anar millor, sense tenir por al talent, a la creació, a l'esperança. Nosaltres treballarem perquè Barcelona sigui la capital de la República Catalana i sigui una ciutat més justa on tothom tingui oportunitats dignes sense importar d'on vinguin. Som pencaires, som creatius i estem nets. Som la Barcelona del sí, com tu. Et necessitem. Bé, ara sí que queda clar, no? Oi que sí?